Avui aquí doncs, estem celebrant la festa del Dijous Gras. És la primera activitat, amb l'activitat amb la que inaugurem el Carnestoltes a Terrassa. Aquesta és una activitat que està organitzada per Mascarada, però des de sempre, doncs, des del Servei d'Educació, doncs, hem volgut donar suport perquè pensem que és una acció lúdica, festiva, però que també té el caire cultural de poder doncs, potenciar des dels centres educatius el que és el coneixement de totes les festes populars, no? La setmana de Carnestoltes fa viure uns dies diferents per totes les escoles. Tallers i disfresses trenquen amb la tònica habitual dels centres educatius. 8 escoles a Terrassa s'han apropat a la plaça Nova a celebrar aquest dia amb una festa que complementa les activitats fetes a les classes amb diferents tallers a l'aire lliure. Aquesta festa de Dijous Gras el que pretén ser un complement, no, de les accions que ja es fan a l'escola. Moltes ja ho celebren, amb activitats en el seu centre, en el seu pati, a la tarda faran la truita, però per aquells doncs, que busquen doncs, tenir una sortida que estigui doncs, organitzada, doncs pensem que aquesta és una bona opció. Home, als nens se'ls agrada molt, s'ho passa molt bé. Moltes escoles d'aquestes, dels que venen, organitzen ja la Setmana Boja, algunes altres no poden fer tantes activitats a l'escola i als nens els encanta venir aquí a la plaça, s'ho passen molt bé fent els tallers, ja veieu que la majoria de nens van pintats, disfressats, i la veritat és que la reacció és molt bona, s'ho passen bé. Han començat a 2:15 amb diferents tallers, tots al voltant del que seria clar, el Carnestoltes, el maquillatge, el vestuari, la disfressa. També ens han acompanyat alumnes de l'escola Vilamanyà, que són els que fan el que és el maquillatge, i llavors doncs, hi ha activitats més puntuals adreçades a edats més concretes. Està fred, una miqueta, oi que sí? Durant tot el matí, els alumnes de les 8 escoles participants han pogut gaudir de diferents tallers. Els nens i nenes s'han disfressat, han fet collarets, han preparat màscares i moltes més activitats. Molts d'ells també s'han pogut maquillar i pintar la cara gràcies a la participació de l'escola Vilamanyà, que aprofita aquesta festa amb motius educatius. Una escola de cicles formatius, d'estètica, caracterització i imatge personal, i venim cada any i fem el taller de maquillatge. Llavors les nenes venen aquí, fan pràctiques i aprofiten, no?, per tenir el primer contacte, sobretot amb nens, i saber una miqueta com va tot el tema de tractar amb nens, que costa, no?, sobretot aquí que venen tots de cop i queden com una mica així atabalats, però bueno, responen bé i els hi agrada molt. El del rei Lleó i la de la princeseta. Vale. Mireu. Més forta que jo. Sí, la meva mama és més forta i més guapa. Oh! Com t'atreveixes, petit esquí! Ja veuràs! Una de les activitats amb més èxit d'aquesta festa és el contacontes. Enguany aquest taller l'ha desenvolupat la Sara Fuentes. Els participants més petits van gaudir tot el matí de les seves històries i van viure moments especials a la plaça Nova de Terrassa. Sí, podria ser un eriçó o els rajos del sol. O les potes d'un aranya. O els colls d'una girafa. Però el que és segur és que és l'última pàgina i mireu què passa. Quan tenco el llibre, aquestes línies s'amaguen, s'ajunten, es pleguen i així arribem a aquella frase que diu i llibre mirat, aquest llibre ja s'ha acabat! A més dels tallers i activitats, sempre s'ha de reservar un moment per agafar forces i fer l'àpat tradicional del Dijous Gras, l'entrepà de truita. Aquest tipus d'activitats també aporten o reforcen nous aprenentatges als nens. Primer de tot, ajuden a explicar als més petits quines són les nostres tradicions. Els nens i nenes cada any esperen amb il·lusió aquestes dates de festa i de disfressa.
A més, al ser una activitat conjunta i amb la participació de tantes escoles, els alumnes que acudeixen a la plaça Nova han de saber esperar, compartir i passar-s'ho bé tots junts. Realment és important que els nens puguin sortir de l'escola, aprenguin les tradicions que tenim aquí, entenguin què és el Dijous Gras, que aquí hi ha una part que es fa molt juntament amb el PAME, amb l'Ajuntament, que organitza des de les escoles i tota la feina que es fa prèvia a les escoles per introduir això i que realment pugui ser una cosa que aprenguin. Estan integrades diferents tipus d'escoles, hi ha escoles d'adults, hi ha escoles de diferents parts de la ciutat, diferents àmbits, tots s'integren, tots estan junts, barrejats fent els tallers. Seguir el torn d'espera, col·laborar, si a algú li falta... Veies molt l'ajuda entre els nens, de que passa'm això, ajuda'm a posar l'altre... Veies molt el companyerisme entre els nens. Aprenen molt això. Finalment, la festa acaba amb un petit festival de música, on alumnes i professors s'ho passen d'allò més bé abans de retornar a les escoles. Tot preparat per un gran carnestoltes.